Estem aquí a Vic, al carrer de la Riera, i anem, anem aquí en aquest local que es diu Esquart. Tornem-hi. En quart. Estem aquí al carrer de la Riera i anem aquí en aquest local que tenim aquí davant mateix, que es diu En Quart, i anem a veure la Sandra i parlem un rato amb ella. Que hi portem, a part, li portem la sorpresa. Soñaré, si no estás, que me despierto contigo. Que es pot passar? Hola! Endavant! Hola! Hola! Hola, Sandra, com estàs? Molt bé, molt bé. I tu? Venim a veure, i avui et porto el teu aprenent. Ai, sí, ja ho veig. Quina il·lusió, eh? Sí, però vols que et digui una cosa? No li va servir de gaire, eh? No, no. No ho sé, perquè jo li estic dient que em faci una jaqueta de pell, un pantaló de pell, una gorra de pell, i no hi ha manera. No hi ha manera. A veure si tornem a fer una masterclass, eh? Em sembla que has de tenir uns quants dies més aquí, aviam si en fem un home de profit, eh? I tant. Com estàs? Molt bé, molt bé. Quina il·lusió que estiguis aquí, eh? Jo em fa molta il·lusió venir a veure, perquè vaig seguir amb el programa que vas fer. Aquest dia també que vam estar junts allà al Mercat del Ram. Ah, sí, és veritat. I et anem seguint. Mira, venim a portar això, doncs, de part d'uns teus alumnes, pot ser? Potser. Que maco. Dit, que m'has dit, Òscar, que són d'uns alumnes? Es va dient que sí, ell. Ah, molt bé. Sí, perquè per aquí, no sé quins alumnes, però passen moltes escoles, passen gent que vol aprendre. No, la veritat que passa molta gent. I sí, em fa molta il·lusió. Sigui de qui sigui... Sigui de qui sigui, la qüestió és que... És rebre això i que vinguis tu, clar. I les flors, sí, és una cosa d'agrair, perquè les flors és una cosa molt maca. I tant. I més ara, després d'aquesta epidèmia que hem passat. Sí, i tant. Com te l'has portada, tu? Doncs els primers mesos una mica tancadeta, com tots, però bueno, tenia l'opció de venir aquí al taller, a porta tancada, anar treballant, i sí, el que trec de profit és un temps de creativitat a tope. O sigui, vaig aprofitar aquests temps lliure que tenia per crear nous productes i sempre amb l'il·lusió de tornar a obrir, tornar a ensenyar el que fem i això. Amb la qual cosa, sí, també vaig fer molts cursos online. Molt, des de com portar bé les xarxes socials, millorar la fotografia de producte, escenaris per fer les fotos, bueno, de tot. I pensar, en saben tots els anar pel cas, que només pensàvem, eh? Sí, i molta tele, no? I molta tele, sí. Però nosaltres ens anava bé, perquè nosaltres anàvem treballant molt. Clar, m'imagino. Ens podries ensenyar una miqueta el que fas? Perquè fas coses... La Sandra fa coses molt maques. Jo cada vegada que m'ensenya alguna cosa quedo meravellat el que estàs fent, eh? Bueno, ara ens pilles... Bueno, que m'ensenyes a mi, no que m'ensenyes per la tele. Sí, per Sant Jordi, amb el qual estem focalitzades en fer un bon aparador, perquè ens agrada fer un aparador impactant, i estem treballant, no sé si per aquí es poden ensenyar, estem treballant en molts dracs de moltes mides per anar penjant i que facin patxoca. Sí. Ara farem més de colors i, bueno, estem... Això és en pell, no? Sí, és tot en pell. És una tècnica que es diu moldejat, perquè primer es mulla i es va moldejant la pell i, clar, aconseguim aquestes formes, no? També previ hi ha un bon patronatge de poder tallar la pell de la manera que després és més fàcil arribar a la petita escultura, perquè no deixa de ser una petita escultura. I aquí tenim a l'Anna. Anna, que... quina paciència, no? Sí, noi. Perquè això són peces petites i has d'estar aquí ben concentrat, no? I anar fent. Anar fent, no? Pas a pas. Sí. Veus, està amb les roses. Sí, què fas, les roses? Sí. M'ensenyes una així? Oita, aquesta. Aquesta que està acabada. Ui, que maca, no? Ensenyem-ho a la càmera. També, com tot, és de pell, no? Sí, tot està fet amb pell. Que maco. I després, mira, aquí estic preparant... Això serà una sorpresa, ja us enviaré... imatges. Això és, de moment, és l'esquena de lo que serà un gran drac important.
I com té molta feina, això és la part de les escates superiors, que clar, em portarà hores i hores fer-ho. I aquí estic preparant uns kits, que aquest any hem decidit fer uns kits que aniran, mira, la cola, el pinzell, el calze, la tija i tota la tira de pètals. I que cadascú a casa es pugui preparar la seva rosa. Ah, sí? Sí. O sigui, si te la vas fer a casa teva, te la podràs fer. Serà una caixeta que, veus, ve així amb això de Sant Jordi i amb tot el que conté. I aquí diu això, no? Que t'acaben de regalar una rosa de pell que l'has de muntar tu. I si tenen dubtes per muntar, poden seguir-nos a Instagram, que penjarem el vídeo, o fer-nos un WhatsApp, que li enviarem el vídeo, o bé passar per aquí, pel carrer. Jo trobo que és una bona idea, perquè hi ha molta gent que li agrada fer suïl, eh? Clar, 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 és una mica un petit kit perquè la gent estigui entretinguda. I també estem fent aquests dracs, que són... són així, com que ens agrada sempre fer animalots en 3D, aquests drac de clauerets i anem fent coses diferents. Que macos, eh? Sí. Que macos que són, eh? Ara jo penso que has de tenir molt bona vista i molta paciència, no? Sí, força, força, sí. Paciència i... A veure, és un ofici que l'aprenent t'ho pot dir, no sé si te'l pot dir, però que aquí t'has d'equivocar, a vegades has de rabiar, a vegades estàs molt cansat i jo dic, bueno, mira, ho deixo estar i demà torno, perquè t'equivoques, però és la manera, com tot, d'aprendre. D'anar aprenent. Sí, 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 i és lo maco que té. Sí, també t'haig de dir que és un ofici molt agraït, perquè la pell és un material molt, molt maco, que és dúctil i pots anar creant i descobrint, perquè no totes les pells reaccionen d'una manera. I clar, és quan dius, ah, mira, ho provarem a fer amb aquestes. I surt un xurro o no. Dius, ostres, mira quina capacitat de elasticitat o del que sigui, no? I és un aprenentatge constant, la veritat. Sí, la pell és una cosa, abans d'aquí aquí hi havia hagut moltes fàbriques de pell. I tenia una meva amiga de Taradell que anava a recollir retalls de pell. I llavors feia bolsos, els feia amb diferents colors, feia jaquetes, feia de tot. I jo havia anat moltes vegades amb ella i anava a la costa i llavors els venia en diferents botigues d'aquestes de la costa. I havia tingut un èxit brutal, eh? Però, clar, es va acabar el rotllo de la pell a Vic, que hi mira. Sí, sí, encara queda algun magatzem aquí a Vic que jo agafo pells i sí, sí, la veritat que Vic estava ubicat, el món sencer sabia on estava Vic. Sí, sí. Tots els Estats Units amb una indústria molt potent del calçant li comprava les pells i sí, sí, teníem grans adoberies i ara queden... Ja ha desaparegut tot. Sí, sí, sí. Sandra, fa temps que t'hi dediques amb això? Sí, fa temps. Mira, sóc argentina, fa 21 anys que soc... De quina part de l'Argentina? De Buenos Aires, de Buenos Aires. Oi, Portenya, Portenya, Portenya. Jo tinc molts amics de Buenos Aires. Ah, molt bé, ara tens una més, eh? Sí, sí, ja m'agrada, eh? I allà la meva àvia ja treballava la pell, però el típic que quan tu ets petit és com que no vols seguir la tradició. Però vaig estudiar agent d'aduanes, o sigui, soc agent d'aduanes, i quan vaig arribar aquí a Catalunya... Això que vaig començar a treballar en una enginyeria, de secretària, aquestes coses, però començava a notar que alguna cosa em faltava. I en un dels viatges a Argentina vaig aprofitar a portar-me material i a portar-me eines de la meva àvia i al tornar vaig començar i vaig dir, no, si això el porto a la sang, això ha de sortir. I mira... No, és ben curiós, és ben curiós. Allà no ho havies fet mai, no? Havia ajudat, sí, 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 quan estava... Jo vaig créixer dins del taller i, clar, feia coses. Però és això que no... Potser no dones la importància que té. I és el problema que avui en dia no tenim relleu generacional. Se'ns estan morint els oficis perquè no hi ha jovent que vulgui continuar, no? I això per què és això? Mira, jo... crec que el jovent vol ser youtuber, saps? Sí, ara t'ho puc dir, el que paga deu tenir una mica internet, no? Clar, aquests oficis, bueno, tots els oficis són sacrificats.
I has d'estar moltes hores. I jo aquí, si haig de venir un diumenge i estar-me hores, o cada dia estar 14 hores, jo no tinc problema, perquè la meva vida m'encanta. Però explica-li al jovent que potser dissabte no pot sortir perquè divendres o diumenge ha de fer coses. Clar, és complicat. No, el jovent d'avui dia, el cap de setmana, el volen lliure. Eh? Sí, aquí sí. Estan els restaurants i els bars, que tenen molts problemes perquè el cap de setmana treballin, eh? És aquest el problema. Sí, sí, però bueno, jo animo a la gent que realment es pot viure d'aquest ofici, és molt agraït, d'una peça de pell la converteixes en meravelles i que s'animin, que s'animin. I a nosaltres ens agrada comprar coses maques i bé, ha d'haver-hi algú que ho faci, no? Perquè és clar, vull dir, tot això, si ningú ho fes, no ho tindríem, no podríem gaudir de tot això. I principalment el jovent és molt presumit i li agrada portar coses novetats, eh? I és clar, això és una novetat. Sí, sí, tal qual. Jo sempre penso, a vegades que faig alguns cursos i ve jovent, que es pugui fer la seva pròpia ronyonera, sí. O qualsevol, o el billeter, o el que sigui, després queden... Ostres, mira el que he fet, no? I sí, és sí. Meu. Estàs content. I és durable. I és això, és que... Torna a dir, treballem un material molt agraït i a més un material que és de la indústria alimentària, que estem reciclant, sí, sí. És molt important. Jo defenso molt la pell perquè soc més defensora de la pell que del producte de plàstic, no? Sí. I crec que és millor, és millor. Em sembla, Sandra, que ho hem de deixar aquí perquè un dels dos ja m'ha fet tic, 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 m'han fet les 6 hores. Sí? Tenim el temps que tenim. Les 6 hores que tenim per aquí, no? Sí, però ella ja s'ha acostumat, i a més que fa les 6 hores i fer-ho directe, ho han fet amb els dits. Vale. Abans d'acabar, tu m'has portat unes flors i jo te regalo la rosa de Sant Jordi amb l'ampolla de Vichy aquí reciclada. Bueno, no sé si es pot dir marca, però reciclem les ampolles i les convertim en petits gerros. Ai, que maco. Això per tu. Doncs moltes gràcies, Sandra. M'ha agradat molt conèixer-te personalment. Eh? Igualment, ja saps, és casa teva. Gràcies. Un dia o altre passarem a veure't. I tant, i tant. Doncs, Sandra, gràcies. Gràcies per la teva atenció. A tu, a tu. Adeu. M'emporto el teu aprenent. Sí, sí, torna. Bueno, el teu aprenent i l'altre, me'ls emporto tots dos. Sí, sí, ja veig, ja veig. Torneu quan vulgueu. Molt bé, Sandra, que vagi bé. Ens veiem, bon Sant Jordi, eh? Igualment, vale. Que vagi bé. Que vagi adiós. Bé. Adeu. Maria, ja veus? Et deixem. Ho veus, quin trobar, mira que maca, eh? Gràcies a la visita, ja sabeu, sereu sempre benvinguts. Un dia o altre us vindrem a veure. Molt bé. Doncs que vagi bé. Adéu. Adéu-siau, adéu, Sandra. Adéu-siau. Bueno, nens, heu vist que m'ha donat la Sandra? Ara li faré una mica les envejiques amb el nen. Coita, que m'han donat. Mira, avui portes una flor i en surts amb una altra. I surto amb una altra. Bueno, ja està bé, no? Crec que aquesta no se't morirà, eh? Em sembla que no, eh? I no vaig a regar. Exacte, sortirà més a compte. Sortirà més a compte. Bueno, on anem ara? No, però crec que en Gerard s'ha equivocat, eh? Per què? Perquè has portat una flor, però te'n portes amb dues més. Jo i en Gerard també, no? I em sembla que més aviat que dues flors me'n porto dos capullos. Ah, però això ja sempre, no? Això m'ha fet molta gràcia, eh? He deixat una flor, però m'hem portat dos capullos. Sí. Oh. Anem? Anem. On? Ens anem a Roda. A Roda? Ha fet gràcia el dels capullos. Sí. Ens anem a Roda. El poble que no hi passa el tren, que dius tu sempre, sí, no? Sí, sí, sí. Els que hi podem anar-hi en cotxe. Ah, clar. No hi podem anar-hi ni amb l'AVE. Anem cap a Roda. Vale, fins ara. Bueno, jo dic fins ara, si no el suporto. Quan tu vas, jo vengo de allí. Quan jo voy, tu todavía estás aquí. ¿Crees que me puedes confundir? ¿Y de qué vas? Mirándome atrás. Ay, qué descaro, ahora me gustas más. Y es que no me fío porque sé que tú me engañarás. Le vi una mueca casi congelada, reflejada está en su cara lo que dije de él. Y como un rayo solo yo la... Ara som aquí a Roda de Ter i anem a veure la Micaela, que té una floristeria aquí, imagina't, té una floristeria i portem una flor. I parlem un rato amb ella perquè, com que no sé quant temps fa que ha obert, li volen donar una mica d'allò de preci, de bon rotllo, perquè tot li vagi molt bé. Anem cap a dintre, no? Micaela?
Micaela. Vale. Bueno, serà més fos encara, eh? Hola, Micaela, com estàs? Molt bé, bé. Tenim a veure'n a tu. Bé. Una mica de sorpresa, no? Sí. Cuida, sí. Encara que no ens fan falta foses, portem una flor perquè aquest és el motiu del nostre programa. Gràcies. I aquesta flor és perquè tinguis... Perquè hi ha una colla que pot desitjar que tinguis molta sort. Ara ja amb la moto. Ja està? Se sentia bé o torno a dir-ho? Sí? Perquè tinguis molta sort. Moltes gràcies. Perquè saps tu, que és una flor, és un fos, porta bona sort als fos, eh, que sí? Sí, sí, molta. Vine cap aquí i parlarem una miqueta, sí. Perquè tu, Nicoleta, quant temps fa que tens obert? Fa 2 anys. Ah, ja fa 2 anys? Sí. Jo pensava que feia menys temps. No, bueno, al febrer vaig fer 2 anys. Molt bé. El que passa que amb tot el de la pandèmia i això que vaig tenir, bueno, ara estava bastant tancats al principi, bueno, vaig obrir just per la pandèmia, al febrer. I llavors, bueno, clar, és molt poquet temps. Perquè al temps de la pandèmia la gent, què, no compraven fos? Però esclar, no es podia fer res. Sí, no es podia fer res, que hi havia aquests dies, després, bueno, i després ja hem començat mica en mica, sí, bueno. Bueno. Sí, amb la Nicoleta, ai, amb la Nicoleta, quina Maria, te parlo igual que l'altra. De la teva companya, també, era mica teva, també, no? La Nicoleta. Sí. Sí, sí. I que dic que... Què vull dir jo ara? Ara m'he tallat amb el que volia explicar-te d'això. Que fa molts anys que sou aquí a Vic, perquè vosaltres sou de... Bueno, que sou aquí a la comarca, eh? Sí. Vosaltres sou de... Bueno, jo soc... Bueno, jo vinc de Romania i el meu home és d'aquí, de Roda de Ter, de tota la vida. Jo fa, bueno, uns 19 anys que estic aquí. Déu-n'hi-do, eh? Sí, sí. Quasi bé me'n puc recordar jo de quan tu vas aparèixer per aquí a la comarca, eh? Perquè jo tenia totes les teves amigues, que eren amigues meves. Sí, tenia, bueno, no, tenia 17 anys, 17 anys. I llavors encara no podia sortir. Els deixaven sortir, llavors no. Sí, bueno, anava sortint amb les amigues. Bueno, sí, amb 17 anys, em sembla, els nens que són també joves, també ho poden dir d'un 17 anys, ja se surt. Sí. I ja puc dir, t'agrada estar a Roda? Com? T'agrada Roda? Sí, bueno, és un poble molt tranquil, bueno. Sembla que tinguis un radi, sembla que tinguis un radi aquí davant, eh? Sí. Bueno, he viscut molt a Vic jo i llavors, bueno, com que em vaig casar aquí a Roda, ja vivim aquí. Ja tens canalla? Sí, tinc una nena de 3 anys i un nen de 9 mesos. Doncs Déu-n'hi-do, no? Sí. Heu anat per feina, no? Ja està bé, ja està bé. Sí. I què tens ara aquí? Veig que tens coses ja posades com si fos per Sant Jordi, ja, no? Sí, estic preparant Sant Jordi ja, que hem reservat, bueno, he ficat aquesta taula, però la reservem per la flor natural, bueno, el que és els treballs de roses naturals i tot això. I ara he ficat una mica de l'aparador, que he fet com una estructura, bueno, decorativa. Mira, que ens ho mirarem una miqueta, eh? Sí. Que és així, de... Quines roses tamaques que tens, eh? Aquestes són roses preservades, que també són treballs meus, fets, que van encobrades de vidre, amb caixetes... Són naturals? Aquestes són liofilitzades, són aquestes que li fan un tractament químic, sí. Que perquè durin molt temps. I duren molt temps amb aquest tractament? Sí. Perquè és que ara porta la caixeta, que és molt maco. Sí, porta la caixeta, l'espiga, que l'he ficat una mica en color, que sigui una mica diferent. Una mica de sisal, bueno, el que es diu sisal, i més flor preservada, que és eucaliptus, una mica de lavanda... Bueno, una mica adornades. I aquesta és amb una cúpula de vidre. Aquesta és molt maco. I aquesta és el mateix tractament? Sí, totes són... Bueno, totes són roses liofilitzades, que és el que, bueno, es treballa molt ara i aguanten molt, el que es fan els rams de nòvia molt ara amb aquest... Els que ara hi ha casaments, no? Sí, també. Perquè jo vaig estar aquest dia en un lloc que devia, que fan vestits de nòvia, i m'explicava la senyora que, esclar, amb el temps de casaments hi va haver-hi molt poc casament, i que ara sembla que la gent s'ha tornat... Ah, vale, sí, sí, ara pot ser, sí, perquè... I esclar, vestit de núvia, agafó, tot sí, això és lligat, eh? Sí, de març al juny ja és el temps aquest dels casaments. Està bé. Sí. Molt bé, i com et va per aquí? Guaita, quins rams tan macos. També fa rams, els fas, si vols un ram, tu saps fer un ram, i, bueno, vull dir, esclar, que en saps fer... Però vull dir, pots venir aquí a buscar-te un ram, no?
Mana? Que els faig, bueno, els faig per encàrrec, sempre m'ho demanen normalment abans, però sempre faig algun per la venda i algun treball que n'hi hagi, com que és una floristeria, ha d'haver-hi. I també sempre estàs el dimarts i el dissabte també a Vic? Ai, sí, el dimarts i el dissabte estic al Mercat de Vic. Allà al passeig? Sí, al passeig allà davant de l'Orange. Sí, allà on no vaig trobar-te. Bueno, això del mercat ho fem, bueno, ho faig amb el meu home, perquè també a mi li agrada molt la part de la planta. Bueno, aviam... Què vols dir? Que també feu jardí, coses de jardí, plantes de jardí? Sí, fem, allà és molta... Bueno, portem molta planta d'interior, de fora, de jardí... Sí, ho vaig veure. I també flor tallada, que també agrada molt. Molt bé. I llavors porto, faig els buquets que els porto allà, els faig jo... I, bueno, què més? Ara no sé què volia. Bueno, no et surt, és igual. La qüestió és que tens una floristeria molt maca, és tot molt maco el que tens aquí, i la flor és una cosa que suposo que ara que la gent té ganes de sortir, de casar-se, de viure coses de molts colors, perquè amb tot el que tens que hem passat, tan tristos, tot això és alegria. Sí, sí, molta alegria. Tot això és alegria, és festa... I espero que vagi tot bé. Moltes gràcies. Doncs ja ens veurem, ja ens anirem veient. Sí. Doncs que vagi molt bé. M'agrada molt venir a saludar-te. Gràcies. I et desitjo que vagi molt bé, que és el que m'han dit que havia de dir, que desitjaven que tot anés bé. Moltes gràcies. Doncs vale, que vagi bé. Igualment. Adiós. Adéu. Bueno, ja hem vist la noia de la floristeria. Sí. Què t'ha semblat? Bé, molt bé. I que són maques les flors. Oh, i tant, home, tu ja vas a saber això, no? Que cada setmana em portes. Sí, sí, bueno, però vull dir que, esclar, al rebre una flor... Tu no n'has rebut mai un ram de flors? No, no, ni una flor sola tampoc. Però si t'ho porten, si ara mateix vingués algú i et portés unes flors, què pensaries? Què t'agradaria o no? No, li llenço la cara, home, clar, Richard, que sí. No, ah, bueno, però hi ha molta gent que no li fa gràcia. Aquí. Ah, sempre hi ha gent rara, eh? Ah, sí, bueno, clar. I quan miro, quan dic rara, no penso... No, home, no, en Gerard també li agradaria. No. Ara li demanarem. No ho sé, no ho sé. Aviam. Sempre jo, sempre. No, home, no. Aviam, a tu també t'agraden les flors o no? Sí, són molt maques les flors. Bueno, està molt bé això, perquè vull dir, sí que, i després de tot aquest temps tan trist que hem passat, la flor és una cosa molt maca, no? Donen vida, no? Donen vida. Te les veus i dius, ostres. Tu tens flors a casa teu? Sí, sempre. I te'n cuides, tu, de les flors, no? Això ja no tant, però mira, pel simple fet de que no... No sé, no m'he ocupat. Suposo que si un dia tinc una casa meva o un pis o una cosa d'aquestes i tinc flors, doncs evidentment m'ocuparé jo, suposo. Però t'agrada tenir-les allà a la vista, no? Bueno, sempre, si més no, tenir alguna planta en general, sempre alegra més i omple una mica l'espai, també. I si és natural, millor, eh? Oh, i tant, sí, sí, sí. Sí, sí. En tens moltes a casa teva, dius? Què vol dir moltes o no moltes? Bueno, esclar, tu tens una casa gran, ja ho sé que tens una casa gran, i si tens una casa gran tens més espai. Sí, no, en reconeix, ja en plantes, sí, sí. Vull dir, és una cosa que n'hi ha per casa de bastantes, sí, sí. Ara li diré una cosa amb l'Òscar, perquè, bueno, no amb tu, que era, que les fos agraden a tothom, hi ha molta gent que els empipen, les fos en una casa, no, això, cosa del jardí, a dintre no les vull. Bueno, perquè és una cosa que vulguis o no, cauen les fulles, fa merder, les has de regar... No? Té, porten feina, eh? Clar, vull dir, depèn de com, doncs també fan merder, no? I si no tens ganes de netejar ni en cuidar-te'n, doncs clar, és normal que no les vulguis ni veure dintre casa. Sí. Vull dir que, bueno, cadascú hi ha d'haver gent per... Tu creus que té paciència? L'Òscar? Sí. No sé per regar? Jo no sé per què, crec que no. Em sembla que no, eh? Això de regar fos... Jo crec que l'hauries de preguntar. Em sembla que li demanaré. Ja està al cas, eh? Sí, ens està mirant. Jo demanava ara, jo parlava amb en Gerard, sí, i demanava, aviam si vostè rega o no rega. Clar, m'heu dit aquí davant meu que no faig pinta, i clar, em podríeu enfadar i dir, home, però com penseu això de mi? Però és que és veritat. Jo en tinc dues a l'habitació i són de plàstic, així no les has de regar. Oh, no les has de regar, però les has de fregar. Sí, però passes una... així una miqueta. El pomero. Sí. Quin? El teu o el meu? No, el teu. Ah. A veure... Bueno, jo t'hi puc deixar el meu pomero, perquè de pomes me'n sobren. Bueno, va, doncs anem tancant ja. La setmana que ve hi tornem. Que vagi bé.